El cap de fibló ha tingut lloc al voltant de les 12 del migdia. Ha afectat dos trams de la carretera que va de Sant Joan a Sacala i ha tombat tres pins de grans dimensions i algunes branques que han caigut sobre la via. Jo t'ha coincidit que hi havia tinent d'alcalde aquí de Sacala Sant Vicenç, l'Ajuntament, estàvem junts, i s'han anat, que eren aproximadament a les 12 menys quarts, s'han anat cap a Sacala, i ha telefonat des cap de molt poc rato dient que s'havia trobat amb una sèrie de pins caiguts a la carretera Sacala. Al lloc s'han traslladat personal de la xarxa viària del Consell, els bombers, la Guàrdia Civil de Trànsit i la policia local. Alguns vehicles i un autobús de turistes no podien passar per la carretera. Els arbres que han caigut sobre la carretera han obligat a tallar-la al trànsit al voltant de dues hores. A hores d'ara ja s'ha restablert completament la circulació. Afortunadament el cap de fibló no es va produir ahir, quan es concentraven en aquesta carretera milers de persones per veure la pujada a Sacala, un ral·li de muntanya que se celebra des de fa 30 anys a l'illa. El passat mes de setembre, un altre fenomen meteorològic com aquest va arrencar una trentena d'arbres i va provocar nombrosos desperfectes en aquesta zona de Sant Antoni de Portmany.